Com te trobes? Jo me trobo estupendament. Feta una dona? O una xica jove? No, feta una dona, carai. Una xica jove, aquestes hores. Per algunes coses sí, no? No, deixa les coses. Sí, no? Sí. I a les xiques joves què les tens que dir tu? Que molt de gozo en els meus nets. Però... Molt de gozo que fa i on posen les mans. Ja, per favor. Que vergonya. Ojo, Ojo. ojo. No tenga usted mal de ojo. Mal de ojo. Sí. Bueno, hasta luego, templar. Hasta luego.